Rerum Natura és una programació transversal del Bòlit, el Centre d'Art Contemporani de Girona, que agafa el títol és d'un llibre de Lucreci, un llibre molt antic, on aquest autor es plantejava, entre d'altres coses, com, per exemple, les condicions ambientals afecten a l'organisme, entre moltes d'altres qüestions. Llavors em venia molt bé a mi, com a pretext, diguéssim, per parlar de la naturalesa de les coses i les coses de la naturalesa. És a dir, establir una programació marc fixa, una espècie d'espai contenidor, en el qual es poguessin anar i adquirir eines sobre tots aquests temes. Llavors, en aquest espai contenidor hi hem inclòs exposicions i programes públics al voltant de la cultura fluvial, per exemple, amb una exposició que es va dedicar a les Deus, on vam anar pescant anguiles, vam fer cistelleria en planta de riba, vam debatre l'aigua com a servei públic, etc. Després, petromasculinitats, sobre la relació entre les masculinitats tòxiques i el món dels combustibles fòssils, l'estrany i desconegut món dels insectes, per exemple, també com ens relacionem amb la tecnologia en un context de pobresa energètica, amb l'exposició a fer créixer plantes en l'obscuritat, o la relació entre gènere i natura més lloc per a la fosca. És a dir, un espai on parlar de forma lluny del catastrofisme o lluny d'aquestes perspectives més apocalíptiques sobre temes ambientals o sobre la relació tensa i complexa i a vegades molt poètica que establim entre els suposats o anomenats ecosistemes humà i els ecosistemes naturals, que diguéssim que avui en dia és molt difícil de separar-los. Però sobretot posar l'atenció en aquests ecosistemes on l'home no està al centre, no? I que nosaltres d'alguna manera hem desballestat a tort i a dret.